Us presento el vi negre del mes d'agost, és el 5 Finques de Peralada, és un vi elaborat a la denominació d'origen Empordà i, com bé indica el nom, és un vi que recull vinyes, raïm, de les 5 parcel·les, de les 5 finques del celler. Finca Pont de Molins, finca La Garriga, finca Espolla, finca Malaveïna i finca Garbet. És un vi que, a més, està elaborat amb 7 varietats de raïm diferents, entre les quals hi ha Garnatxa Carinyena, Cabernet Sauvignon, Cabernet Franc, Syrah, Monastrell i, a més, 16 mesos de criança amb botes de roure francès. És un celler espectacular a nivell arquitectònic, que ha guanyat molts premis aquests darrers anys. Fa 3 anys que el van refundar i el vi és un vi que ha canviat molt aquests últims anys perquè, tot i mantenir la maduresa, l'estructura dels vins de l'Empordà, sí que és veritat que ha guanyat en finura. Té un perfil una mica més fresc, una mica més elegant, una barrica no tan marcada potser, i és un vi supergastronòmic, un vi per gaudir amb la nostra gastronomia. Així que, espero que ens digueu què us ha semblat i, a més, us convido a participar al sorteig que fem d'una ampolla Magnum. Així que no deixeu de participar i a veure si la guanyeu. Salut!